Benvinguts a l'Idíl·lic. Avui tornem a la Bookman, que s'ha convertit ja en la llibreria on hem estat més vegades des que hem començat el podcast, i som aquí per presentar el nou llibre de la Catherine Vega, Bloodland. Catherine, benvinguda a l'Idíl·lic. Moltes gràcies, Karen, per portar-me. Per posar en context, perquè segur que a molta gent li ha passat com a mi. A veure... Tu tens 15 llibres publicats. No ho sé. He perdut el compte. M'ha costat trobar-ho perquè són molt. Quan em pregunten quants llibres tens, i jo... Entra en mi web. Soc el meme de Haciendo Matemáticas. Doncs clar, ens trobem que són llibres que toquen gèneres quasi oposats. D'una banda, la romàntica, i de l'altra, el terror, que és el cas de Bloodland. Jo no t'havia llegit encara perquè t'associava només a la romàntica. Pues muy mal. Els oients sabran que la meva germana és molt fan de la romàntica i m'havia parlat molt de tu i dels teus llibres, llavors era ui, les coses que llegeix la Marta. Però llavors, clar, vaig saber que sortia aquest llibre i vaig dir, uau, un parc temàtic d'assassins i d'altres coses misterioses que acaben molt mal. Sí. I vaig dir, això és la meva merda. Tot el que ens agrada. Clar, doncs, primer de tot volia parlar del context, no? Crees un parc temàtic, tipus PortAventura, diguéssim, però... Més Disneyland. Val, doncs Disneyland, o sigui... Camp Folk Hill. Camp Folk Hill, que l'he buscat i no existeix, no només existeix. em surt el teu llibre. I allà, doncs, hi ha una sèrie d'atraccions, hi ha una sèrie d'apartats, i passen per diferents assassinats coneguts, no? Assassins múltiples i tot plegat. Llavors, clar, la idea em sembla meravellosa. Em volia preguntar en quin moment dius m'encantaria anar a aquest parc d'atraccions, perquè jo crec que tu volies anar a aquest parc d'atraccions. No sóc l'única, M'ha escrit moltíssima gent en plan de... Perquè quants diners necessitaríem per fer Bloodland? I és en plan de... Igual no es funen si creem Bloodland. Però jo crec que molta gent hi aniria, perquè crec que tenim l'exemple d'Horrorland, que hi va moltíssima gent a patir. I hem anat. Clar, és que i cada any s'esgoten més aviat les entrades, inclús et poden arribar a tocar si pagues més, no, a Horrorland. Llavors jo crec que a la gent li agrada patir el terror i vaja. No dic res de nou si explico que el Dark Tourism està en auge, no? Es fan rutes per Milwaukee de Dahmer i la gent va visitar la tribu aquella que desenterren els morts, els fan ballar i després els tornen a enterrar i la gent va allà en plan turisme. O sigui, em sembla meravellós. Clar, i aquest turisme fosc, que la gent hi va, llavors jo crec que aniríem perfectament a un parc d'atraccions inspirat en crims reals i misteris sense resoldre. No tinc cap dubte. A quin moment et va fer tu el clic de dir... Això. Bueno, a mi m'agrada molt el true crime i m'agrada molt Disney. Com Hannah Montana, a lo mejor de los dos mundos. Exacte, això t'anava a dir, és que tu tens una bipolaritat molt hardcore. Totalment. I jo he anat molts cops a Disneyland. I hi ha una atracció, que no sé si la coneixeu, que és It's a Small World, que és una de les clàssiques que va idear Walt Disney, i són 15 minuts anant amb una barca i tots són de ninots de nens petits cantant una cançó que se't fica al cap. O sigui, l'atracció és bonica, però és terrorífica a la vegada, perquè és nino, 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 ni 15 minuts així, i ninots vestits amb trajos regionals de totes les parts del món. M'està recordant a un gag del Simpson. Suposo que feien referència a atraccions com aquesta. I que està ideada per ser maca, però en el fons ho mires i és com llums, música tota d'això, 15 minuts allà tancat en un búnquer amb tot de ninots, i és una atracció a la que vas per descansar els peus, bàsicament, després de caminar per tot el dia al parc, perquè vas tranquil, són 15 minuts allà. I jo estava amb el meu xicot i m'estava mirant els ninos i li vaig dir, tu t'imagines si en realitat Walt Disney va assassinar tot de nens i va amagar les seves ànimes a aquests ninots perquè els parcs tinguessin èxit? I el meu xicot em va mirar i va dir, prou, stop, estem de vacances, vull dir, déjalo aquí ja. I jo va ser com... I tu, no puc deixar de ser com soc. No puc deixar d'imaginar coses. I llavors vaig tirar una miqueta del fil i vaig pensar, i si fem un parc d'atraccions maleït? A mi em sembla una idea brutal. A més, quan he mirat una mica la teva història, he trobat una entrevista en què explicaves que
un dels teus primers llibres que et van impactar era precisament de Truman Capote, no? I que, clar, això és true crime, o encara que en aquella època no se li deia true crime. Clar, no, jo el vaig llegir que tenia 11 anys. Ma mare tenia aquelles típiques col·leccions de grandes clàssicos de la literatura, enquadernació marrón ultralletja, i quan se m'acabaven els llibres de la biblioteca, doncs jo anava allà i em llegia un Hemingway, vull dir, sense cap tipus de criteri, el que caia m'ho llegia. Em representa. Clar, i és en plan de Dostoyevsky, de repente con 12 años. I vaig llegir a Sangre Fría i em vaig quedar flipada. O sigui, estava tan dins de Sangre Fría, no només pel crim, sinó per tot el que explica Truman Capote del poble, els assassins abans del crim, després, com va impactar a la societat americana, a tota, però també a la de l'Estat i el poble en si mateix. I tot aquest rotllo em va agradar moltíssim. I no va ser fins anys després, quan va arribar a internet, que vaig descobrir que era un crim real. Per mi, clar, era una novel·la, no em vaig pensar en cap moment que el que m'estava explicant Truman Capote era veritat. I què va passar en el teu cap quan vas saber que era veritat? Em va volar el cap. Em va volar el cap, perquè clar, vaig començar a buscar fotos dels assassins, de les víctimes. Internet era un lugar muy oscuro en los albores, i des d'aquí vaig arribar a altres assassins en sèrie, altres casos de matances brutales, amb fotos d'autòpsies i d'això, i era en plan de, bueno, pues me gusta esta mierda, está claro. Perquè era en plan de, no en tinc prou, sempre anava buscant més. I, pues bueno, de esos barros, estos lodos, suposo. A més, veig que el teu primer llibre en paper, o sigui, més enllà del que havies escrit per Wattpad, és Algo malvado, los diarios secretos de Ted Bundy. Sí. Llavors, clar, ja Ted Bundy també apareix aquí a Bloodline. Sí, hi ha un pequeño jo crec guiñito. Que no m'hi vaig poder estar. Podríem dir que és una mica les bases o els fonaments de Bloodline, aquest primer llibre que vas fer. Sí. Bueno, no només el de Ted Bundy, sinó també el de Jeffrey Dahmer, Richard Ramírez. M'hi vaig trobar molt còmode escrivint True Crime ficcionat, que és una mica el que va fer Truman Capote. I llavors, amb Bloodline vaig decidir, ara voy a pasármelo bien. Ja m'he ficat a la ment de 3 assassins clàssics dels Estats Units, però ara vull crear jo les meves pròpies morts i assassinats, perquè clar, quan escrius True Crime has d'escriure les morts tal quan era, estàs una mica més encursetada. No pots ser creativa amb les morts, però el Bloodline va ser com, esta és la mia de... Una muerte, una sorpresa. Heu vist la cara de psicòpata que se li ha posat quan ha dit, ai, no pots crear les teves pròpies morts? Clar, perquè justament abans d'ahir m'ho deia una noia al club de... Em va sorprendre molt perquè les morts són com bastant imaginatives i tal, i clar, jo t'he llegit els llibres d'American Killers y sobre todo, pues, puñaladas, no sé, lo clásico. Pero aquí es en plan de, te has venido arriba y nos has sorprendido. Yo, bueno, bien, m'ho prendré com un piropo. No, és que de fet a mi m'agradaria saber si primer va ser les atraccions o primer va ser la trama, perquè jo cada atracció que anava passant pensava, s'ha assegut a pensar, buah, li faria això i això quedarà millor si ho faig així o així. O sigui, jo crec que tu has passat molt bé amb aquesta part, molt no? Bé, crec que va ser la part més divertida. Saps el meme del noi desquiciat con los hilos rojos del FBI? Jo era aquella persona, però amb un Word, i clar, vaig posar en un costat totes les atraccions, persones, i a l'altre costat els personatges, i només tenia que... Tu moriràs aquí. Aquí. I llavors, quan... És una mica spoiler, no, això? Bueno, no dic qui mor on. I llavors... Sorpresa. Sorpresa. I llavors, quan ho vaig tenir tot afilat, dic, vale, a partir d'aquí, sabent qui mor a cada atracció, puc començar a fer la trama. O sigui que primer va venir això, idear les atraccions, les 4 zones de Bloodline, i a partir d'aquí començar la trama, perquè jo tenia al principi i al final del llibre, no tenia-ho al mig. I va anar sorgint, no? Va anar sorgint, jo soc brújula. Sí, i això de 4 zones, o aquestes 3 zones, sí. Per què aquestes en concret? O vas haver-ne de crear alguna per poder encabir algun assassinat en concret o algun episodi en concret? Vaig pensar, els parcs de Disney tenen 4 zones també. Val. Llavors m'agrada molt aquesta, i cada zona és temàtica, per això se diuen parc temàtics i no parc d'atraccions. Llavors ja ho vaig pensar així, que una fos coses aquàtiques, l'altra que fos cases encantades... que cada personatge té el seu preferit. Clar. També. Jo
com veia les zones, dic jo que estàs encantada. Clar, és que el món del true crime és en plan de... La muntanya russa de Amityville, o sigui, és meravellós. Però és que els que som aficionats al true crime és en plan de ¿cuál es tu asesino en serie favorito? Aquest tipus de conversa que fora del món és en plan de ¿qué estás diciendo? O què t'agraden més, les sectes o les matances múltiples? I són conversacions normals a la gent que ens agrada el true crime. Llavors, sort que s'ha acabat dient a la gent que ens agrada el true crime. Són converses normals. Clar, sí. Lo de ¿cuál es tu asesino en serie favorito? És pregunta clàssica i després l'explicació de, bueno, favorito, ja m'entiendes. No, però a Bloodland... Sí. A novel·la surt moltes vegades aquesta pregunta. Veus? Quin és el teu assassí preferit? O tu que ets més d'això o d'allò? És que a mi m'ho han preguntat molt. ¿Cuál es tu favorito? Quin és el teu preferit? Ted Bundy. Vaya, quina sorpresa! Vaya, quina sorpresa! Sí, tinc de veritat per el bueno de Ted. I el lloc on està aquest part temàtic fictici, per què als Estats Units? O sigui, no ho veus aquí, per exemple, a Castella-La Manxa? Per dir alguna cosa, saps? O sigui... A l'Olmonegro, saps? Un lloc així... Amb crims Espanya d'aquí. té molts llocs que realment... Perquè... O sigui, mira, estic veient una seqüela de Bloodland a Espanya, Sí, el crims el cas de la Guàrdia Urbana, no? Una atracció amb la Rosa Peral. Doncs mira, jo sé que és la gent que pagaria molt per aquesta atracció. Jo també et conec. És una pregunta que em fan molt, en plan de per què no escrius sobre crims d'aquí? Perquè són massa propers. I crec que es pot fer molt de mal quan escrius sobre crims que són tan propers tant amb la distància com en els anys. Crec que tenim el cas del llibre aquest de Breton, que el van tenir que retirar, perquè precisament l'escriptor tenia una miqueta de biaix. Una mica, diu. Una miqueta. I has de tenir molta cura perquè tots els coneixem, ha passat aquí, pots ferir sensibilitats, potser algú encara està viu d'aquell crim. No és el mateix que parlar de la Dàlia Negra de Los Angeles, que va passar als anys 20 i, òbviament, ja ens queda molt lluny, no? Clar, ens queda molt lluny en anys i en espai, o sigui, de lloc. Però aquí... Però imagina si als Estats Units es fa aquest turisme, sí. Ells els hi queda... Jo crec que perquè com no tenen història pròpia, agafen aquests casos i ho fan com a... Folklore, no? Sí, folklore. Sí, aquí també. Aquí també. Sí, és veritat, clar. Carles Porta ha fet molt mal amb la història de Tor. Ha fet molt de mal, clar, i que Tor... Aquell poble ja no s'hi pot anar, hi ha tot ple de pixapins. I ja estan farts, per lo que van dir, no? Doncs imagina't. Igual que al Càcer, la gent hi va a preguntar coses i han passat, 20 anys al Càcer, un mes? No, 30. Érem petites nosaltres. Érem petites nosaltres i encara hi ha gent que va al cementiri, que va al poble i els hi pregunta i sembla de, prou, volem oblidar. I clar, tractar casos d'aquí és ficar-te en un berenjenal que jo no m'agrada perquè t'has posat sèria de cop. Clar, on es posen els límits quan escrius terror? És molt complicat, sobretot quan casos reals. D'aquí pots ferir moltes sensibilitats i, Carles Porta, per exemple, amb el crim de la farmacèutica d'Olot, el segrest, ella li va dir que no publiqués el llibre, i ell ho va fer. Clar, és que és... També és un segrest que va marcar la nostra infantesa, no? Si la víctima t'està dient no vull que publiquis aquest llibre... Ja. Clar, a mi això ja no em passa, perquè... No em trobaran i els crims dels que parlo són bastant antics i crec que ja es pot posar una miqueta de distància i fer no humor, però sí que es pot fer ficció. Hi ha crims, això està clar, d'assassins de carn i ossos, però també hi ha crims una mica més lligats al tema misteri paranormal, no? Des del Triangle de les Bermudes, aquella illa de... Sentinel del Norte. Això, sí que dius, un que van allà, voy a evangelizaros a todos i el van matar a pedrades, no? Pues no haver ido. Però el que et volia preguntar és, passa molt, no?, que els fans del True Crime també són fans del món del misteri. Creus que són vasos comunicants les dues coses? Totalment. Que ve de la mateixa inquietud humana? Crec que totes aquestes coses que són més fosques o paranormals o que no es poden explicar, perquè crec que el que més agrada, entre comites, dels assassins, és que no acabem de poder explicar la seva maldat. I crec que això ens atreu perquè intentem comprendre la maldat humana, però no hi ha manera, per molt que els estudiem, cadascú és diferent, són crims
diferents i per molt que s'estudiï i es facin perfils, sempre sorprenen per a mal. Llavors crec que busquem que si els ovnis, que si desapariciones rares com el Triángulo de les Bermudes, crec que ens atrau perquè són coses que encara no podem explicar. I tenim aquest relat de misteri que ens enganxa. Però tu podries haver dit, no, és un parc d'assassins i prou. Seria... Però has volgut dir, no, aquí també hi ha d'haver paranormal. Clar, no, perquè si no d'assassins. És difícil, crear les atraccions d'assassins, perquè és en plan de, com lo hago? Bueno, Dahmer per mi estava molt clara que fos un escape room, però altres eren en plan de... Jo no vull fer spoilers, però precisament el de l'escape room... Ostres! Tu també em fotràs la bronca per aquesta atracció? No, vale. Cap. Em sembla meravellós que hagis arribat a aquest punt de creativitat, però jo tinc el callo fet, normalment no m'impressiona res. I aquella escena va haver un moment de... O sigui, em va venir una mini arcada de... Que asco, sí. Això que passa aquí, no? Sí. Vull dir que per ser difícil fer un assassí, l'has fet molt bé, Sí. Però clar, tot el parc d'assassins en sèrie no ho veia i també ho veia que potser seria una mica repetitiu. Llavors vaig intentar que fossin misteris sense resoldre, llocs on havien passat coses terribles diferents i que estiguessin com maleïts, assassins en sèrie, evidentment, i cases encantades que donava també molt de joc pel tema de túnel del terror, muntanyes russes dintre de les cases... El fet de com està fet el parc, o sigui, hem parlat que parles de temes de misteri a part d'assassins, però és que l'estructura mateixa del parc també et fa pensar que allà hi ha alguna cosa que no és, anava a dir real, però convencional o del dia a dia, sinó que dius aquí hi ha algun tipus de màgia, maledicció, com li vulguis dir, perquè... és inconcebible, no? Que hi hagi aquestes estructures dins d'una muntanya, per molt buida que estigui, que passin del dia a la nit d'un moment a l'altre. I ja quan et fiques en aquesta immersió dius, aquí estan passant coses molt rares. Crec que forma part del malestar que provoca el parc als personatges, de passant del dia a la nit, del fred al calor, no saben on estan de la muntanya, no saben si estan en un búnquer, si estan fora, quina hora és, o no saben com sortir, i jo crec que és jugar també amb anar tancant els personatges i empènyer-los perquè acabin el recorregut del parc. Si és inconcebible, no ho sé. Hi ha atraccions molt heavies a part de parcs temàtics que estan fetes en búnquers i que són completament immersives. I potser amb la tecnologia avui en dia potser sí que es podria fer. Però sí que és veritat que hi ha atraccions que semblen de no, això no es pot fer, com vas a fer el Triángulo de les Bermudes dentro d'una muntanya. Bueno, amb això jugar al parc en si mateix, que és una entitat que té és com... un personatge també, és un personatge. És un topicazo dir això, però sí, és un personatge també. Sí, clar, en l'Slasher sempre hi ha un assassino, aquí és el parc. A més, a part de les 1000 referències que hi ha d'assassins en sèrie, també hi ha referències a True Crime com a producte, com a programa, i apareix aquí Crimen i Rímel, que, ojo, existeix, perquè ho he buscat. Ho sé, jo no ho sabia. Vale, això t'anava a preguntar, si era un homenatge o t'ho has trobat després? M'ho he trobat després. En realitat era un homenatge al podcast que fan 3 noies, que es diuen Extremadamente Crueles, que el recomano un muntó perquè es trucaran amb un punt d'humor, molt divertides. I vaig dir doncs, que siguin 3 noies, que tinguin un podcast i que sigui el nom del podcast així en plan de risas. Y después em va venir gent en plan de, ¿le has mandado el libro a Crimen y Rímel? Y yo, ¿cómo? ¿Tú quién? ¿A quién? Dice, no, que hay una chica que tiene un podcast que es diu Crimen y Rímel. Y yo, ah, vale. I li enviaràs el llibre? És que no sé com començar a explicar-li. Hola, no sabia que existia el teu podcast, però resulta que t'estic fent propaganda sense saber-ho. Sí, et prometo que no t'he robat el nom, que simplement se'm va córrer a mi igual que tu, suposo, en plan de por les risses. I bueno, va passar coses, anècdotes que passen, sí, li tindré que enviar el llibre. A les Extremadamente Crueles els hi he demanat perdó ja. M'agrada molt aquest títol de Crimen i Rímel. És que és molt guai, és molt guai. A més, rima, és com fet per noies, desenfadat, i a mi em quadrava estupendo, i després ho vaig publicar i em va dir, no, el podcast existe, i jo, vale. Que se quede. A la següent edició no el retoquis. Total. Llavors, clar, hem parlat del parc d'atraccions en si, no? De tot lo xungo que passa allà, les coses que no explicarem perquè si no es perd la gràcia, però hi ha un punt fort a Bloodland que es veu des de la primera pàgina, que és el tema de les relacions.
O sigui, a mi és el que em va enganxar. Si comencem... Vale. Sí, i això que jo no llegeixo romàntica, i llavors, clar, és com, què t'està passant amb això, no? Clar, primera pàgina, la protagonista, la Hannah, Sí. no? Està parlant de la seva parella, el Chester, estic mirant perquè sóc la típica que no se recorda els noms, I clar, porta amb el Chester tota la vida des de l'institut. A més, si et poses al lloc dels Estats Units, és la clàssica relació de... Clar, doncs ell era jugador de futbol i jo l'animadora i no sé què, però tinc 40 anys i he estat tota la vida amb ell. I desprèn una tírria, una ràbia, un odi i un fàstic cap a la seva parella que dius, què? Bueno, és que jo conec moltes noies que quan parlen dels seus nòvios em van dir, però tu estàs enamorada d'ell o estàs per estar? I jo en conec molts casos de gent que està per estar amb les seves parelles per costum, per rutina i tal, i a la Hannah li passa una mica això. El vaig conèixer a l'institut, és l'único que me hacía caso, i m'he quedat amb aquest, que és un cacho de carne con ojos, entonces, perquè no té res en comú amb ella, és a dir, no teniu les mateixes aficions, no li agrada. Soso de cagar. És soso de cagar, veu realities de cotxes, en plan de, amiga, date cuenta. I a tu t'agraden pues, coses friquis i la música i qualsevol altra li diria, potser l'has de deixar, aquest nòvio, perquè és que no t'agrada gens res del que tens amb ell. I com ho he viscut jo i ho he viscut amb les meves amigues, vaig pensar que seria un bon inici ja perquè comencen amb 4 relacions disfuncionals entre elles de gent que no s'agrada entre si i a partir d'aquí, pues... És que clar, jo crec que també quan arribem a aquesta edat de vorejar els 40, crec que qui més qui menys ha passat algun moment de estoy por estar. No puc amb aquesta persona, no? Però a mi m'agrada molt que el sentit de l'humor àcid i aquella mala llet de fons que desprèn la Hannah quan parla del Chester. Sí. O sigui, clar, resulta que el Chester li ha regalat les entrades per anar a Bloodland i clar, ell mai té cap detall de res i ella diu, no ho vaig veure en el seu moment, però vale, sí, aquí hi havia alguna cosa a amagar, òbviament. I ella, clar, quan va parlant d'ell, és que fins i tot en el seu pensament és que l'insulta, li diu de tot i jo penso, buah, això promet. És la típica que sembla que cada cop cobra el seu novio obre la boca, pone los ojos en blanco fins aquí, es va dir, cállate, qué pereza me das, ojalá t'haguessis quedat a casa i no haguessis vingut al parc, perquè me vas a joder l'experiència, segur. Sí, ja des de la primera pàgina està així. Sí, és en plan de, ojalá no hubieras venido. Clar, és que és en plan per tenir aquest nòvio, però sí que dona molt de joc portar a Bloodland persones que no els hi agrada, perquè estan tot el rato en plan de, però este sitio com puede estar abierto? Que també ens ha passat a tots d'anar amb gent que dius, per què has vingut? M'has espatllat el dia, no? Sí, a mi m'ha passat d'anar a concerts i a la meva parella no li agrada la música, no li agrada que grup, i sempre de, i per què vienes? Per estar ja estem junts a la resta del dia, no cal que vinguis aquí. Clar, no facis el sacrifici. Sí, me vas a joder l'experiència. Pues la Hannah està una mica així de... Jo ja vaig amb el meu millor amic, que està igual de tarat que jo, no et necessito tu. Però clar, ell li ha regalat les entrades, seria molt lleig que no. Però parlem del millor amic, el Jacob, que... Clar, perquè el millor amic és gay, perquè si no diries, Hannah, deixa el Chester i vés-te'n amb el Jacob. Vés-te'n amb el Jacob, el Jacob és gay. Clar, però el Jacob és que és l'alter ego de la Hannah, perquè és que els agrada el mateix, tenen un feeling, una connexió... Fa una ràbia que sigui gay, també t'ho dic, saps? Que acaben juntos. Sí, no? Pues no. No. Spoiler, no. Spoiler, no acaba bien. I a sobre el Jacob està amb un paio, que també és... Olivier, que ja el nom és com Oyosea, que és superpedant, que posa accent francès sense ser-ho. És influencer, ja des d'aquí tot malament. És el típic de, no, com aún voy a hacer foto a la comida i tu... I que el tio va a Bloodland pensant que farà els fotones de la vida sense saber que allà no pot entrar al mòbil. És en plan de, no, parem aquí per fer-nos una foto i pujar un reel a Instagram i tots és en plan de, per favor, aquest tipus de gent és molt fàcil que et faci ràbia, aquest tipus de gent, perquè tots en coneixem de que no pots començar a menjar fins que facis la puta foto per Instagram. Bueno, jo ja els tinc bloquejats de la vida, saps? I no. Red flag. Fes la foto com em cauen les engrunes, si de cas, que vol dir que el menjar és bo. Però en tot cas, veus aquestes dues relacions, aquestes dues parelles que van juntes a Bloodland, que ja dius, què pot salir mal, saps? Clar, hi ha dos que són superfriquis i estan a full a Bloodland i les altres, a Los Pegaos, que és en plan de, vaya palo, passar la nit aquí en un parc d'atraccions d'assassins en sèrie, és que pa què vengo, i tot el rato és en plan de...
I l'hotel, no? Que també l'han canviat perquè sigui més fashion, no? Sí. Pago més, però és que l'Olivier, no? L'Olivier, no puc estar aquí en una barraca, saps? He de dir que no és el que em cau pitjor. No és el que ha caigut pitjor del llibre, l'Olivier. Jo pensava que sí, però crec que és el Chester, el que més ha odiat la gent. És que el Chester, al final, si estàs llegint aquest llibre, no... Ja, no. A mi em feia una mica de paneta. Però em feia una mica de paneta perquè l'havia de tontet. I és en plan, paradito, saps? El típic de no s'entera de la missa a la meitat... Parlem de per què el Chester no diu paraulotes. Diu cajones en lloc de cojones i aquest tipus de coses, no? No t'has trobat mai amb algú que diu sempre una paraula malament, però sempre ja no te voy a corregir, perquè portem tants anys que la dius malament que si et corregís ara seria molt raro. Esto es una gilipuerte. Sí, totalment. I a tu et fa una ràbia que et mors d'escoltar aquella paraula, però és com un tic. I cada cop que la dius, en plan, és que t'apunyalaria entre les cejas. Pues el Chester és una mica això. I et sorprèn que no caigui bé, eh? No sé, jo pensava que faria més gràcia, però no, ha caigut molt malament el Chester. Clar, però tant el Chester com l'Olivier et van bé a tu com a narradora. Clar. Per la gent que sigui menys fan del true crime, ubicar-se en el parc, no? I de qui és qui, perquè clar, si tots fóssim la Hannah i el Jacob no necessitaríem res, perquè ja sabríem on anem. Ja saben. També em va anar molt bé tenir a les 3 noies podcasters, perquè les vaig fer servir una mica per explicar 4 coses dels casos que van passant, perquè si no, si els 8 que entren al parc saben tot, jo no puc explicar res sense fer un infodumping avorridíssim, però entre que hi ha 2 que no saben on s'estan ficant i les 3 podcasters que és en plan de mira, me'n recordo quan vaig fer aquell podcast sobre aquest crim, no sé què, llavors parlen entre ells, perquè clar, bueno, més les 3 podcasters estan de comiat de soltera. Clar. I n'hi ha una que també diu, vols dir que hem d'anar aquí? Per què Teniendo no anem a Las Vegas? La lista. Sí, clar. Pobreta. Sí, doncs aquests personatges crec que donen molt de joc per explicar primer coses de les zones que estan passant i també entre ells són les que hi ha dinàmiques bastant curioses. I llavors tenim el Max, que és l'únic que va sol al parc. Moltes teories, amb el Max, m'han dit. Sí, això t'anava a dir. Moltes jo acabo el llibre i dic, doncs no ha anat per on jo esperava. Bueno, me n'alegro. Sempre és difícil, no?, sorprendre el lector i crec que en aquest cas els he sorprès a tots perquè de totes les teories que m'han dit no és el que passa al llibre. Sí, ningú l'ha encertat, no? Ningú l'ha encertat. M'han dit de tot, coses ultraloques que jo sempre han de... Però com se us ha corregut aquesta cosa? Diu, sí. Home, és que un tio que va sol a un parc d'atraccions d'assassins no t'ho esperes res de bo. Sí. A més, és el típic que va tot de negre, és cazador, segur que té un búnquer a casa seva amb armes i lates de sopa de tomate i botatram, i un survivalist d'aquests locos de la Tierra es plana i los chimtrails. És aquest perfil que també dona bastant joc i sí, però a la Hannah li fa tirint des del minut 1, Bueno, perquè està bueno. I és malote. Que, claro, amb la sabata que té al costat, saps? Clar, et ve un que te guia i te protege i tal, i és bueno. Jo com vaig estar explicant a una amiga d'estic llegint un llibre que va d'això, i llavors li vaig fer assenyalar el tema de la Hannah, el Chester, i després apareix el Max, i diuen, que a sobre... Hi ha romance. I jo, bueno. No crec que es pugui qualificar. Jo estava explicant a l'inici, només del llibre, i em van dir, a sobre hi ha romance. I jo, no m'espatllis el llibre, sisplau. Que jo estic llegint un llibre d'assassins en sèrie, no? No hi ha romance, no. Però suposo que és inevitable per una autora de romance que apareguin tics de... Vamos a colar aquí un intent de... No, a veure... O sigui, inclús als llibres de terror i les pel·lis de terror la gent s'enrotlla, vull dir, no és algo nou, no? La gent té relacions i echando un kiki allí antes de que el asesino te rompa la tienda de campanya és un clàssic, no? Vull dir, no... Sí, però tenint el teu nòvio davant... Bueno, s'ha d'aprofitar el temps, Karen! Bueno... Jo no dic res, que si no farem spoilers. Saps què em va passar una vegada? Amb el llibre de Ted Bundy, jo no havia publicat encara cap llibre de romàntica i em va venir un tio i em va dir, este no serà un llibre romàntic. I vaig ser com... Però com vols que sigui romàntic amb un llibre de Ted Bundy, tio? Potser si no saben res de Ted Bundy. ¿Qué te crees que es un dark romance? No. Es en plan de, no, es que he llegado a un capítulo en que la prota tiene una cita y es en plan de, bueno, José Luis, la gente tiene relaciones, incluso en thrillers i d'això, és en plan de, ha tingut una unitat de cita amb un noi i tot el que més és sang i fetge. Ui,
se ha puesto romántico el libro. Es en plan de... Ya no me gusta, ¿no? No se pondrà... I jo li vaig dir, tu le preguntaries, ¿eso es Stephen King? Oi que no? I veritat que follen els llibres de Stephen King? Potser no gaire, no? Bueno, Ara que hi penso. Hi ha crashes i es relacionen entre ells, oi que sí? Però a Stephen King no li diries de... Ui, It, li ha escrit un poema romàntic a la Beverly. No serà una novel·la romàntica? Bueno, chico, és una cosa que ens passa a les escriptores. Això t'anava a dir, creus que és un viatge de... No poden haver dones escrivint terror? Oh, totalment. A la que introdueixes un petit element com d'això, ja et califiquen en plan de... Bueno, se nota que l'escriptora també escribe romàntica, perquè, claro, no sé què tu dius. Però és que és un pàrraf d'una noia que és en plan que se quiere chuscar al otro. Que és normal, vull dir, no només passa als llibres de romàntica, també passa als thrillers, a la històrica... I a la vida. I a la vida, o és que no folles, chico. Se ve que no. No, doncs, clar, jo tinc un llibre que és terror satànic, que és Corpus Diaboli, i jo a una de les protes, que es queda així un poco amb el dolent, de, és que és tan guapo, le tocaria la tita. I em van deixar una ressenya de, és que és un libro muy cursi, se nota que ella escribe romàntiques, en plan de, però si li vol tocar la tita, és un pàrraf de, pues jo me lo trincava. I em van deixar aquesta crítica i vaig riure molt, en plan de, bueno, això no li passaria a un escriptor. Estic seguríssima. Clar, és que quan mirem dones que escriuen terror, n'hi ha poquetes, però han de sobresortir molt perquè se les tingui en compte, rotllo que Triona Ward, saps? Sí. O sigui, has de seguir de fet el pelotazo, no? I a més hem de tenir... Representa que hem de tenir com... escriure el que ells no escriuen. O sigui, hem de tenir molt de cura de no pongues violacions perquè no sé què, perquè ets escriptora i has de ser com feminista també en el terror. Bueno, a veure, és terror. També podem divertir-nos una miqueta, no escrivint, no hem de ser supercorrectes. És que potser... Ells no ho són. Per què nosaltres ho hem de ser? Sempre se'ns posa, crec que el baremo és molt diferent quan escrivim una dona una novel·la de terror que quan ho fa un home. Perquè el terror feminista, no? Sí, fa com mantra així a priori, no? Perquè si hem de posar la moral per sobre, clar, quan aquí venim a matar gent... Clar, és en plan, que mata solo a hombres? Bueno, es pot fer un Dexter, però d'una noia que solo mata violadores, jo què sé, no sé. Mira, està sortint la seva pròxima novel·la, ara mateix. Estem veient en viu el procés creatiu de la Catherine Vega. Però clar, el terror, vull dir, potser t'has de treure les gafes liles i disfrutar també una mica de... Però sí que se'ns exigeix potser una cosa més elevada que ells, en plan de... És una mujer i ha escrit una violació. Bueno, les violacions existeixen i no parlar d'elles també és ficar la merda sota l'alfombra i ignorar-les. Vull dir, existeixen, per desgràcia. Que jo ara penso que tu estàs com polaritzada, no? Perquè si escrius romàntica et critiquen per escriure romàntica. És que carrinclona, una dona escriu romàntica, que típic, no? I després el terror, clar, el terror no és per les dones. Llavors al final dius, que vens aquí a ser irreverent? O com va? Faig el que em dóna la gana i ja està. Vull dir, no em caso amb cap gènere perquè si només escrivís terror m'avorriria i si només escrivís romàntica també m'avorriria. I crec que també és una manera de mostrar de podem fer tot, si volem. Clar, jo vaig llegir una de les entrevistes que et van fer, tu deies que no tens zona de confort. Això dona una altra llibertat, no suposo? Sí, i també és dolentíssim pel màrqueting. Perquè passa com el que deia al principi, no? De que si jo t'associo amb la romàntica ja no llegeixo res teu. Clar, té aquesta cosa de a nivell de màrqueting no em poden vendre com una escriptora romàntica però tampoc em poden vendre com una escriptora de terror. Però també té una part bona que hi ha gent que em llegeix els dos gèneres, perquè hi ha gent com jo que llegeix romàntica, terror, històrica, fantasia i bueno, també tinc homes que m'han vingut de hòstia, jo només t'he llegit en terror però m'agrada com escrius i m'he pillat un llibre de romàntica. I tu, tu. I me l'he llegit i l'he gaudit. Pues endavant. No et faré la ressenya pública perquè em fa vergonya. Sí, en plan de, pues m'ho he passat superbé amb aquest llibre de Un Enemies to Lovers. I és en plan de, pues endavant, passa. I disfruta de la romàntica, també està bé, no? Clar, però tu, dèiem al principi que tens 15 llibres, has passat per tots els formats, des de Wattpad a autopublicar-te, has passat per editorial, has tocat totes les experiències. En quin punt estàs ara després d'haver-ho tocat tot? De dir, alguna preferència o creus que també està bé tenir totes les possibilitats obertes pel que pugui ser o per diferents opcions o moments? Crec que avui en dia
el millor que pot fer un escriptor és ser híbrid. Vull dir, treure alguna cosa pel teu compte, que tu puguis tenir tot el control, perquè també mola molt decidir tu la teva pròpia portada, la maquetació, el preu final de venda, però també mola molt estar en editorial i que te mimen un poco. I que et portin a presentacions, a fires del llibre, estar a llibreries, tenir aquesta visibilitat. També està molt guai. I tenir una mica el millor dels dos mons. Aquesta és la meva opinió. Hi ha gent que prefereix només autopublicar, hi ha gent que prefereix entrar amb la seva primera novel·la a Planeta. Bona sort. No passarà. També dic que no sé si és bona notícia estar a Planeta, Tal com has del pati ara. Jo veig molts escriptors que sempre diuen acabo de escribir mi primera novela, voy a escribir a Penguin y a Planeta. Vale. Sí. Disfruta de El silencio y las bolas del desierto. Clar, és un món molt complicat i jo crec que has d'anar provant una miqueta el que et funciona a tu, on estàs més còmode, deixar de romantitzar potser tot el món literari, perquè hi ha moltíssima merda, hi ha coses boniques, però també hi ha moltíssima merda que només veus quan estàs a dins. Perquè el llibreter ens va fent que sí. Clar, és veritat. Quan jo no publicava, en plan, ai, el món de la literatura, mi libro en escaparates, i després veus que les coses no funcionen així. Llavors jo crec que anar provant i veure també, i gaudir de tots els processos, perquè els dos processos, tant a autopublicar com estar en editorial, són guais, si estàs en una editorial que tracta bé, que ja és otro melón que si vols obrim un altre dia. Però que amb 15 novel·les, en el moment actual que tot caduca tan ràpid, Sí. vull dir, se segueixen venent, vull dir, te segueixen arribant inputs de les primeres, Sí. o és com que ja han mort i ja no... No, em segueixen arribant, especialment d'American Killers. Hi ha gent que, crec que la primera es va publicar el 2021, i hi ha gent que encara la compra avui, la gaudeix, m'etiqueten ressenyes i molt bé. Els llibres sí que és veritat que ara tenim la sensació de que caduquen molt ràpid, però un llibre no tindria que caducar mai. No sé. És una mica el fast food aquest que ara es fa de 40.000 novedades al mes, però hi ha llibres que per lo que sigui sí que és veritat que tenen aquests 2 mesos de vida i després passen a l'oblit, però hi ha d'altres que són long sellers, que se'ls diu. I jo tinc la sort de tenir algun que va tenir el pico dels primers mesos i després es va estancar en unes ventes que no em puc queixar, la veritat. No, també hi ha molts lectors, jo parlo per mi també, que entrem a un escriptor en un moment, si t'agrada, tires enrere, Clar, no? I dius, què més té? I pots acabar llegint-ho tot, no? Que és el que fan la majoria de lectors, no? He descobert un escriptor nou, què més té? Jo és el primer que faig, si descobreixo un autor que m'agrada moltíssim, dame más mierda, vaig a Goodreads, quiero leer todo. Quanto rit, plep. I clar, llavors vas tirant de cap enrere, crec que això és bo. I tant. Sí. I a part d'escriptora, ara també tens la faceta de moderadora de club de lectura. Has creat un club de lectura gigameix que es diu Final Girls. Club de lectura per a Final Girls. Exacte, el nom de la novel·la de Grady Hendrix. Sí, era una mica homenatge a Grady Hendrix, que ens agrada molt. D'on va sortir la idea de fer un club de lectura, de lectures de terror, tèrboles, grimdark? Perquè jo vaig bastant per Gigameix i jo veia els llistats de clubs de lectura i en plan de Romantasy, Lovecraft, Edgar Allan Poe, Terry Pratchett. I en plan de, esto huele a naftalina, però que a ti cagues. I era en plan de, no hi ha cap el Stephen King també, no hi ha cap club de lectura de terror que sigui com més divertit, més mamarratxo, més, no sé, més desenfadat, que puguem llegir novel·les independents d'autors d'aquí, d'editorials més petites, i llavors li vaig proposar a una amiga, l'Aileen, i si proposem fer un club de lectura turbio, però canyero, així, amb humor i mucho rosa i... És que clar, tu veus les publicacions en plan de... Però aquesta gent, què fa? Un club de lectura de terror, l'últim que esperes és que hi hagi tant de rosa, la veritat. És tot rosa. Rosa, purpurines, llaços, però després llegim unes coses i Gigameix ens va dir que sí, vam muntar el primer, vam pensar, si venen 10 persones, doncs ja estarà. I vam fer sold out de foro, van venir 30 noies, perquè la majoria som noies. Que perquè el nom ja... Clar, sí. Potser tanca portes. Ja ho vam fer adrede, vam posar allò de Final Girls i tot rosa per espantar senyores, ¿sabes?
los de Lovecraft que se vayan al Lovecraft. Aquí no vamos a leer este senyor. I llavors hem creat un club de lectura molt, molt xulo, la veritat. Ens disfressem, posem dress code... Això del dress code m'ho has d'explicar perquè la meva germana està en aquest club. Sí. Em va fer ràbia perquè la meva germana, lectora de romàntica i de romàntesi... Doncs va venir disfressada, M'he apuntat a un grup de Grimdark i jo... Aquest club hi hauria de ser jo, no tu, punt número 1. I llavors em diu, ens hem de vestir de Choni i jo... Vale, jo no havia d'estar en aquest grup, vale. Clar, vam llegir el Llanto del Cuco d'Ivan Ledesma, que passa a la Colmena, que és extra radi, i van posar a dress code Choni de Barrio. I clar, vam anar totes, que si Leopardo, que si... I va entrar l'Ivan en plan de... Què cojones? La meva germana uns dies abans enviant-me fotos de amb roba les de Leopardo de color rosa... I diu, això és prou Choni? Diries que és prou Choni? Diu, això si li poso unes arracades d'aro serà suficient? La teva germana estava living i crec que totes s'ho passen superbé perquè llegim, clar, grimdark, llegim terror, llegim true crime, tot el que sigui així un poco turbio i tèrbol i sang i slashers ens agrada. Però es va vestir al lavabo de Gigamés, No va tenir collons d'anar de la feina allà vestida de Choni. Home, és que els outfits eren per ver-los, els teniu a Instagram, però era una cosa espectacular. I hem crescut bastant en els últims mesos. A la que posem les entrades s'esgoten en 1 o 2 hores. Les entrades són gratis, òbviament. I és la reserva, no? Sí, i molt contentes. A mi em dona molta vida aquest club, m'ho passo superbé i el més bonic que et diguin és en plan de gràcies a aquest club he tornat a llegir, perquè portava 3 anys. I clar, com ho fem en conjunt i és en plan de, entre amigues, un lloc segur, doncs m'animo i em disfresso i ara ens hem adonat que queden per anar al cinema, per veure terror o Cumbres borrascoses. Que també nos gusta por lo que sea. Coses turbias. I molt bé, molt guai, és una experiència molt xula. Jo no pensava que tindria tant d'èxit, perquè vam pensar, què collons, ¿cuántas locas pueden haber como nosotras? Pues muchas. Quins altres dress codes heu fet? Clar, aquest dimarts vam fer Bloodland, que jo no volia llegir-lo al meu propi club de lectura perquè era un poc en plan de... Autopromo, no? Sí, i jo no volia... Però vam fer un motín a bordo i es va decidir que sí, i llavors se'm va excloure de tu no t'has de preocupar, i era el codi dress code era slasher. Llavors van venir ensangrentades, alguna disfressada de visitant del parc d'atraccions amb el Fast Pass i tal. Molt bé. Sí, ara llegirem a la Concha Perea, que és un fairy dark, i el dress code és furro. La cosa promet, vull veure les fotos jo d'això. A mi Ledesma van tenir Choni de Barrio i els altres que hem tingut, el següent, que és Hábito y Mortaja, boníssim. Serà monjas putones i diablilles. Clar, i elles... Estic per venir, És que t'ho passaràs superbé. Les noies crec que estan més emocionades pel dress code que pel llibre. Jo l'estic llegint i la veritat és que, jo ja el primer ja em va agradar moltíssim. Vull dir que... Molt guai, Hábito y Mortaja. I tot el que sigui suport a escriptors nacionals, endavant amb tot. I que hagin llegit el teu llibre al club de lectura, com ho has portat? Ho vaig portar fatal. Quins inputs et van arribar? Era el dia que estava més nerviosa i jo vaig dir, hi ha confiança, em podeu dir si no us ha agradat, qualsevol crítica. Jo porto molts llibres publicats i m'han dit de tot. Bueno i malo. No passa res. No, però els hi va agradar molt a totes. Sí que em van dir alguna cosa en plan de bueno, al final és com passen moltes coses i s'acaba molt ràpid i és en plan... És l'únic així més dolent. I bueno, em van dir les teories sobre el Max. Jo m'han demanat la segona part, que passi a Montserrat. I és en plan de... Aguanta. Això em van demanar la segona part, que escrivís més històries sobre Camford Hill, que ja els he dit que sí, que explorarem més aquesta muntanya hueca llena de maldà. Jo primer d'aprendre a pronunciar-ho i després ja... Jo també. Potser tindria que haver posat Cuixarola. Hauria sigut més fàcil. Pels catalans sí, pels altres no, segurament. Doncs, Catherine, ens estan baixant ja la persiana de la Bookman. Gràcies per passar per l'idíl·lic. Ha estat tota una experiència llegir Bloodland. Espero que els oients habituals, quan escoltin el podcast o vegin el vídeo per YouTube, s'animin a llegir-te. Gràcies a tu per convidar-me. I que s'apuntin al club també. Vinga. Que vagi bé, gràcies. A tu.